El viniconsell que ens porta avui són els sulfits, un tema molt discutit, molt parlat i que fins i tot ens heu preguntat moltíssim. Bé, què són els sulfits? Els sulfits, simplificant molt, vindrien a ser els antioxidants del vi. Són bons o són dolents? Bé, els sulfits no són dolents. El que, com moltes vegades passa, sí que hi ha gent que és intolerant als sulfits. I sí que és cert que hi ha diferents graus d'intolerància. Llavors, en funció de la quantitat de sulfits que pugui portar un vi, una persona pot tenir certa reacció. Vins amb pocs sulfits? La veritat és que gràcies als avenços de la tecnologia cada vegada es vinifica més i la quantitat de sulfits que es col·loquen al vi són inferiors. Per tant, hem anat cap a caiguda. Sí que és cert que els vins, per exemple, orgànics o biodinàmics, tenen constriccions molt més grans i, per tant, les quantitats de sulfits que poden posar són més baixes. Però també recordem que qualsevol llevat que fermenta sempre genera petites proporcions de sulfits que els podem trobar en el vi, en la cervesa o en el pa. Llavors, en funció del llevat, sí que és veritat que aquest ens aporta una mica més o una mica menys de sulfits. Però per norma general, la majoria de vins porten ni que sigui petites quantitats de sulfits. Podem fer alguna cosa per reduir els sulfits? Doncs bé, sí. Una cosa molt senzilla que podem fer tots és obrir l'ampolla de vi entre mitja hora i 3/4 d'hora abans del seu consum i això el que farà serà que gran part dels sulfits que trobem dintre l'ampolla de vi es dissipin, a més d'airejar el vi, per tant un doble efecte beneficiós que trobarem amb aquesta aireació i obrir l'ampolla una mica abans. I fins aquí el viniconsell d'avui.